qui li hauria agradat, més que ningú, del nostre departament, ser avui aquí i acompanyar-vos? A qui li hagués fet més il·lusió al món i no s'ho hagués perdut per res? Doncs el nostre conseller, el conseller de Justícia, en Carles Mundó, el conseller legítim de Justícia del nostre govern legítim, aquest govern que ens han escapçat, que ens han separat amb el president, el molt honorable president, senyor Carles Puigdemont, i alguns consellers que es troben fora del país, i amb la resta de consellers, a banda dels presidents de les entitats socials, tancats en presons lluny de Catalunya. Els principals impulsors de la Comissió Especial sobre la violació de drets fonamentals que es va produir a Catalunya el dia 1 d'octubre de trist record. Una comissió especial sobre la violació de drets fonamentals que ha estat un dels primers organismes suprimits pel govern de l'Estat arran de la intervenció de l'article 155. Posteriorment, aquesta mateixa iniciativa, una de similar, s'ha plantejat a les Corts Generals Espanyoles, però les dues forces polítiques majoritàries, el Partit Popular i el Partit Socialista, han dit que rebutjarien la creació d'aquesta comissió d'investigació. I posteriorment, l'Estat ha declarat secret d'Estat la investigació de la repressió policial del dia 1 d'octubre. Per què han fet això? Crec que la resposta és molt senzilla. La transparència és inherent a la democràcia, com l'opacitat i el secret són inherents a la tirania, que és el que estem patint en aquests moments. Amb la Comissió de la Dignitat, després amb el Parlament, amb les entitats, i fer possible sumar el seu esforç, com ha dit també amb el conseller Romeva, a fer realitat aquesta llei. I amb això us puc ben assegurar que li feia molta il·lusió i que s'hi va dedicar molt a fons. Tant a fons que la pròpia llei no preveia de manera expressa l'emissió de certificats, però ell i d'altres van considerar que la reparació s'havia de materialitzar d'alguna manera més enllà de la llista publicada oficialment i que, per tant, a tots, simbòlicament, i tots sabem que els símbols són molt i molt importants, necessitàvem tenir un certificat que declarés aquesta nul·litat. Un certificat que, com s'ha dit, està firmat per ell, pel nostre conseller de Justícia, i que es remet als familiars amb una carta del molt honorable president. És que aquests certificats se segueixen fent, ens els segueixen sol·licitant i els seguim enviant. I que, per sort, el conseller Mundó va deixar tots els certificats, tots firmats, aquests milers de persones, els va deixar signats i avui els seguim enviant. És per això que la meva intervenció volia ser, a banda del que hem de subratllar avui, volia ser, lògicament, un reconeixement a la figura del conseller, de Carles Mundó, de la resta de consellers, del president, dels presidents de les entitats, de totes aquestes persones que estan exiliades o empresonades, un reconeixement molt especial a la Comissió de Dignitat i a la resta d'entitats, un reconeixement molt especial al Parlament i als grups parlamentaris que ho van empènyer i, sobretot, no cal dir-ho, un moment d'honorar la dignitat i la memòria de les persones, de les víctimes del franquisme i també de totes les persones que en són familiars o que les han estimat. Moltes gràcies. El Parlament ha aprovat per unanimitat la llei de reparació jurídica de les víctimes del franquisme, que declara nuls els judicis i els consells de guerra dictats per causes polítiques a Catalunya. La va aprovar el ple del 29 de juny. La familiar de Pedro Arimany Lledó. Joan Daniels Clapés. Rafael Vilar Arnels. L'altre era republicà i del Comitè de les Milícies Antifeixistes d'Arbúcies. L'any 39 va marxar a França, com molts dels vostres familiars. Va anar al camp d'Argelers, després més tard va anar a Bram i finalment a Montritxell. Ell era torner
i allà al camp feia maletes dels troncs que trobava i així se les va poder vendre i va poder menjar una mica més. Va tornar a Barcelona l'any 42 i un recader d'Arbúcies va portar una carta a les famílies i d'aquesta manera van poder saber que l'avi era viu i que era a Barcelona. L'avi feia petites feines per Barcelona i allà es va trobar amb un grup de persones que també tenien el seu mateix pensar. Junts feien petites reunions i en una d'aquestes el meu avi va començar a parlar contra el feixisme, perquè això sí, i va veure que entrava una persona d'Arbúcies, coneguda per ell, i aquesta persona va sortir, va anar a buscar la policia i el van detenir, allà mateix. Li van fer un judici i li van caure 30 anys de presó. L'avi va entrar a la presó l'any 44 i va anar al port de Santa Maria de Caldes. L'avi, quan torna a Arbúcies, ja és un home gran. Dir que va passar molt desapercebut, però amb tota la seva dignitat. No era una persona ressentida. I dir també que va morir a 93 anys i amb totes les seves idees polítiques. No les va canviar mai. I ara vull dirigir-me amb ells. La repressió i la humiliació que a les famílies us va tocar viure va ser molt dura i dolorosa. I això venia de part de familiars, amics, i que cada dia us viu de trobar pel carrer. Us volien ignorar. I això va marcar la joventut i part de les seves vides de la meva mare i la meva tia. I suposo que tots vosaltres. Vau saber i van saber viure amb dignitat i fermesa i no heu perdut mai la dignitat. Espero i desitjo que tot això no torni a passar mai més. I ara permeteu-me dir que en nom de totes les familiars aquí presents i que avui som aquí, gràcies pel vostre reconeixement.